Divendres 27 de setembre del 2024, ja tanquem setmana, però abans, com sempre, és moment per un nou Infopodcast. L'Infopodcast del 9-9, amb Eudald Puig. I és que avui toca parlar del jaciment arqueològic romà de Puig-ciutat, al terme d'Oristà, que aportarà informació durant molt de temps, perquè tot just se n'han excavat una petita part. Ara s'han donat a conèixer els resultats de la campanya d'aquest any. Sota un dels edificis destruïts, unes grans sitges van mostrant restes animals i humanes posteriors a la batalla que va destruir aquest poblat. Jordi Vilarrodà, cap de Cultura del 9-9, què són aquestes sitges i què s'hi ha trobat? Doncs bé, les sitges són una mena de grans dipòsits que estan excavats a la terra i es podrien haver construït després de l'edifici sota el qual s'aixoplugaven, quan va ser necessari aplegar una gran quantitat d'aliment per a les tropes que hi havia allà. I és que no es pot oblidar que el moment de màxima activitat i de destrucció posterior de Puig-ciutat es va esdevenir al segle I abans de Crist, en el marc de la guerra civil entre Cèsar i Pompeu. Per tant, en temps de l'època romana republicana. Es pot concretar fins i tot l'any i l'època, la primavera i l'estiu de l'any 49 abans de Crist. Després de la batalla, que van guanyar els assaltants, que eren els partidaris de Cèsar, algú va passar com a fer endreça, va abocar els cossos en uns sots excavats originàriament per guardar gra, des de les restes d'un cavall que van aparèixer l'any passat, fins a altres ossos de vaques, d'ovelles, de cabres, han anat sortint, fins que en el fons d'una d'aquestes sitges s'han trobat enguany les restes d'una vaca amb connexió anatòmica, és a dir, que s'hi va llançar tota sencera. Déu-n'hi-do. Puig-ciutat és un jaciment que pot donar encara molt més informació o de moment com està la cosa? Doncs Puig-ciutat, que per sota del nivell romà encara té nivells d'ocupació anteriors, de l'època ibèrica, per exemple, és un jaciment que és gairebé inexhaurible, del qual només se n'ha excavat una petita part, aproximadament un 5%. Algunes prospeccions que s'han fet últimament indiquen l'existència d'estructures en una part que ara és ocupada pel bosc. Els treballs que es fan ara s'inclouen dintre d'un projecte de recerca, Puig-ciutat i el seu entorn, el relat d'una batalla. I avui, on anem? I com sempre, acabem amb una proposta per aquest cap de setmana. Jordi. Doncs bé, acabem dient que ara que estem parlant de Degoll de Gom, del seu final com a companyia, aquest dissabte i diumenge es representa a l'Atlàntida en 3 sessions el seu musical Cop de Roc, en una versió usonenca, autoritzada per Degoll de Gom i dirigida per Pere Puig i per Jofre Bardolet. És un viatge al rock català de Sau, de Sopa de Cabra, dels Pecs o de l'Axambusto. Déu-n'hi-do, encara seguim amb música. Merci, Jordi, que tinguis bon cap de setmana i nosaltres tornem dilluns amb un nou Infopodcast. Que vagi bé.